aspectes de la vida que moltes vegades no li donem la importància que li hem de donar, el sexe. Pilar Ribes, què tal? Què tal? Jo sí que li dono importància, No, jo dic que hi ha vegades que no li donem importància. No, és veritat, és veritat. Però en molts aspectes, no? I a més no està en crisi el tema del sexe, vull dir... Vols dir que no hi ha crisi al sexe? No, perquè com que és una cosa que és barateta, així, tu ho busques, tu ho apanyes... Però, escolta'm una cosa, diuen que quan la crisi arriba a casa, l'amor salta per la finestra. Val, bueno, però podem fer sexe sense amor, també? No. És una qüestió de que a vegades no en tens moltes ganes, perquè si tens molta crisi, si t'apreta molt, sí que la libido baixa una miqueteta, però bueno, és com el comer i el rascar, todo es empezar. Sí, és plantejar-se-ho, no? Sí, és voler... Avui, Pilar, ens plantegem un tema molt interessant. Jo no ho havia sentit mai anomenar-ho d'aquesta manera i la Pilar avui ens ho proposa, el tema en qüestió. Però després de les vacances de Nadal, que la gent ha tingut àpats familiars, convivències entre famílies polítiques i no polítiques, famílies pròpies, allò, una vegada vaig sentir a l'acabar el Nadal que em va fer molta gràcia. Diu, què has passat el Nadal? Bé o en família? Ah, molt bé, sí. A la consulta, què? També es nota. Les teràpies de parella, què tal com van? Sí, al gener la gent o va de rebaixes o va al terapeuta de parelles, si és una opció. Sí, es nota. Per què? Sobretot per la quitxalla, pobres, que són tan monos, però són tan moguts i fan tant soroll. Doncs això també fa que els nens es desgavellen els seus horaris i llavors ens desgavellen a nosaltres, perquè ells no paren de voltar, se desperten a certes hores i tu, com vulguis tindre una miqueta de vida íntima, com que és una mica difícil. I complicat, no? I complicat. I ara en aquestes alçades es poden solucionar coses? Sí, sempre, però hi hem de ficar lo de sempre, comunicació, una miqueta de calma i sobretot tenir ganes. Quan veus que un dels dos de la parella no en té ganes, llavors sí que tinc un problema. Però bueno, si tots ho veus de seguida, ho detectes? És una cosa que respira l'ambient, sí. És aquell sentit crític que... Sí. Perquè clar, quan vas a un terapeuta ja saps perfectament, o en teoria ha de ser, que les dues parts estan d'acord perquè la cosa s'ha de solucionar. Sí, si no ja ho veus, que un dels dos ja boicoteja, Sí. Si la cosa és una cosa de parella, és bastant fàcil. I si no, preguntant francament, ho veus, la gent no té cap interès en anar a perdre ni el temps ni els diners ni en tindre un professional. La gent quan ve ja ve, és de bon pronòstic que vinguen. Venen poc, perquè del tant per cent de gent que té problemes, la gent que va a la consulta sempre diem que diu entre un 20 i un 30% només, d'acord? Quan és un tema de parella. Diferent és quan venen per altres patologies o altres coses ja més de caire individual. Bé, avui ens centrem en aquestes, de caire individual, no? Que són les parafílies. I a vegades són de caire individual i són de caire secret. Però espera, què són les parafílies? Clar, la paraula parafília ve d'un concepte que és del grec, no? Parafília. És de les coses que són paral·leles a lo convencional. Clar, què és el sexe convencional, Maribit? Me preguntaràs tu, no? Què és el sexe convencional, Pilar Ribes? Què és el sexe hetero? No. Què és el sexe coital? No. És el sexe com a que para tu momento y para tu época y para tu todo, para tu entorno, lo que seria lo més habitual, no? Quan una cosa se surt d'aquí, per exemple, te vaig a posar una cosa més aviat extrema, no? No és perquè sigui Sant Antoni el dia dels animals, però la zoofília, no? Dius, què és això? Diu, doncs hi ha gent que té sexe amb animals. Dius, a veure, però on anem a parar? Doncs aquestes coses passen, han passat i passaran. Doncs totes aquelles coses que li diem fílies és el que antigament la gent entenia com a perversions. D'acord? Però són perversions o no són perversions? És que la paraula perversió ja no s'utilitza. És com esta mujer és frígida. Doncs que tampoc s'utilitza. És com el d'acudit, no hi mujeres frígides sinó hombres inexpertos. Doncs ni una cosa ni l'altra. És a dir, són conceptes que són antics, que parlen del món de la sexualitat, però que aquest tema de la perversió és un terme acunyat al 1880 i alguna cosa, per un francès, vull dir, és una cosa que avui en dia està molt obsoleta. Dins de les parafílies incloem totes aquelles coses rares que tu has pogut arribar a sentir, no? O potser no tan rares, no? El sadomaso, l'exhibicionisme, fins i tot la peidofília, no? Tot el que s'ha acabat amb fília, clar, nosaltres hem dedicat algun programa del Cafeïna a parlar en concret d'una fília, però avui volíem parlar una miqueta en general de les fílies, no? De que si això arriba a la consulta o no arriba a la consulta. Doncs la veritat és que arriba molt poc, però tothom se dice, se sabe i se comenta d'algú o d'alguna situació, no? Tots a vegades hem sentit parlar del voyeurisme, no? És bastant conegut el terme aquest. Gent que s'excita veient els altres, o sigui, espiant, anant a enganxar, hi ha gent que es dedica, hi ha vídeos a YouTube, no?, de gent que està a la platja tenint sexe i la gent, grups de gent amagant-se darrere de les hamaques, gravant, veient... Doncs això és una pràctica sexual també, que no t'inclou a tu, però inclou l'objecte, o sigui, els altres, mirar els altres, no?
Coses així. És un problema? És una malaltia? Com l'anomeneu els professionals? Bueno, nosaltres acostumem a no ficar-hi l'etiqueta de malalt, mental, no malalt. No, és gent que la seva sexualitat no la pot viure de forma còmoda i convencional, d'aquí ve la part més del terme de perversió, no? Doncs és una gent que ho viu amb angoixa, amb patiment, fins i tot hi pot portar problemes legals. Per exemple, te vaig a posar un altre exemple d'una filia. La gent que té froterisme, dius, què és això? Pues com su nombre indica, és frotar-se con los otros. Diu, a Lleida ho tens fàcil, això? No, perquè a Lleida com que és una cosa bastant, tenim bastantes distàncies, com que no. Però al metro a Barcelona a les 8 del matí és bastant fàcil, quasi bé impossible que no ho facis, perquè la gent es frota. Però és que tu estàs aguantant la barra del metro i notes que el que tens a darrere s'està frotando indiscretamente y mucho sus partes genitales contigo. Clar, tu et fiques del cirerer quan veus això. Tu què faries, Maribit, passa això? Ui, jo no sé com reaccionaria, eh? Bueno, te giraries i li pegaries una galtellada, és una situació complicada. Però aquesta persona que està fent això amb tu està visquent la seva sexualitat d'una forma molt angoixant, perquè tampoc és allò que, ole, còmodo, no? Mira, frego mis pantalones contigo, sinó que ho està vivint amb molta angoixa. Jo això ho he vist al metro a Barcelona, quan jo vivia a Barcelona, gent que feia això, i dius, oh, mira, aquest tio és aquest, no? Vull dir, coses d'aquestes estranyes es donen a vegades si es dona l'oportunitat. És curiós. Però i això és una patologia que des de sempre o des de sobte un dia ho proven per casualitat? Com funciona? A veure. Bueno, són gent normalment més grandeta de lo... No, els crios petits a vegades sí que s'autoestimulen, però és perquè estan descobrint la seva sexualitat. Això ja et passa de més grandet i perquè no has pogut tindre un sexe com a més convencional. I repeteixo que és una mica perillós parlar de convencional o no convencional, perquè sembla que tot el que no sigui lo esperable no és normal. És una cosa que tu fas amb la teva parella, doncs t'agrada, doncs no constitueix un problema. El problema és quan l'objecte és un altre, a vegades un menor o una persona que no està qualificada per dir que no. Val? Si fas un abús d'una persona amb un trastorn mental, si fas l'abús d'una persona amb una disminució psíquica, si fas un abús d'una persona amb una disminució física, si fas un abús de que l'altre no té espai i no es pot escapar i tu te frotes, o fas un abús de la intimitat de l'altre i espies, doncs aquí és un problema. Per què? Perquè l'altra persona podria rebutjar i podria apartar-te. Doncs això constitueix un problema. I aquesta gent ho viu amb molta angoixa. La gent que t'arriba a consulta, suposo que també a l'hora d'explicar-ho no deu ser fàcil, perquè no és el mateix dir tinc un problema tal que una cosa d'aquestes característiques que saps que ja està rebutjat per la societat. Clar. De fet, us ho volia explicar perquè aquest fet és de molt poc demandat en consulta, més aviat te ho porten els familiars perquè l'han enganxat i l'han portat els Mossos d'Esquadra a comissaria perquè ha fet això. Doncs aquesta gent no et venen a bote pronto de hola, bones, esto es el sexólogo? Sí, mira, queria explicar-le que no. Aquesta gent no venen. Aquesta gent són portats. I segon, venen molt poc, i jo he vist molt pocs casos. Per exemple, jo, una cosa raríssima que he tingut en consulta, és una noia que em va vindre perquè em va dir que tenia sempre impuls exhibicionistes. Jo l'exhibicionista que tenia al cap l'esquema era el senyor, no? Sí, no? A la gabardina. I fent així, doncs mira, no, doncs mai he tingut un senyor exhibicionista en consulta. He tingut una noia joveneta. I dius, caram, ves, el tema era que ella portava una vida normal, una feina normal, tot normal, no feia abús de substàncies tòxiques, però li feia gràcia als veïns de davant mirar, sortir i obrir-se la roba i ensenyar els pits. Fins que la parella ja li va dir que ja estava bé la cosa, no? Perquè la va enganxar. Vull dir, clar, sempre són les familiars, però ella va vindre perquè va dir, bueno, no em puc jugar la meva... Hi havia un fons ansiós, hi havia hagut una primera experiència que l'havia excitat molt, i totes aquestes coses van anar provocant que això es anés fent l'espiral. I clar, deixes de banda el sexe com a més convencional, no? De les teves coses amb la teva parella o no, i optes per coses més transgressores o que rozan quasi bé el delito. Deixem un momentet per les anècdotes, perquè ja sabeu que la Pilar sempre ens aporta aquest tipus d'anècdotes que ens criden una mica l'atenció. L'origen d'aquestes parafilies, on es poden trobar? Doncs molta gent, hi ha hagut moltes teories, que si teories biologistes de que això s'hereda, que si teories del trauma infantil, que si no està gens clar quin és l'origen d'això. Això també s'ha de tindre clar, perquè a vegades nosaltres per treballar intentem buscar l'origen. Què fem nosaltres? Doncs no ens preocupem en l'origen, no ens preocupem en quins són els focus que han precipitat això, i intentem baixar l'ansietat moltíssim, intentem veure que no hi hagi patologia psiquiàtrica, si n'hi ha, doncs
a medicar, i per això estan els companys psiquiatres, i intentem que la persona reaprengui una altra sexualitat més còmoda i més portadora. Hi ha persones que pensen que pateixen un problema i després no és res? Sí, sí, sí. Que es pensin que són fetichistes o que fan això, que fan allò altre, i després tu li dius, va, marxa tranquil cap a casa, que... Dius, qui més voldria que tothom fos així, no? Sí. Molta gent que a vegades apareix i te diu, és que jo era una persona com a molt empaquetada a nivell sexual i, clar, de sobte entra una persona a la teva vida que te sacseja una mica i te puja la libido en picat i comences a voler fer coses més rares, no? Per exemple, antigament, però t'estic parlant de segles, del segle XVII, segle XVIII, hi ha relats on explica que el sexe oral era una parafília. Clar, avui en dia és el més normal del món, però en aquell moment es considera com que no, esto no se mete en la boca, o sea, no. I, clar, són coses curiosíssimes que com ha canviat la sexualitat. Vull dir, una de les assignatures boniques de sexologia és això, història del sexe, no? De què ha passat al món, o què ha passat a les societats, o què passa en altres cultures. És curiosíssim, no? En una cultura pot ser una aberració i a la nostra no, o a l'inrevés, no? O conductes que són típiques de la nostra societat del gènere masculí, en altres tribus africanes les dones són les que fan allò i els homes són uns beneits, no? Doncs mira. Va, Pilar, els darrers minuts, ens queden res, un minut i poquet. Explica'ns alguna anècdota. Alguna anècdota? Doncs mira, alguna vegada algun pacient ha vingut explicant-te alguna cosa divertida i en el moment final la cosa no ha sigut tan divertida perquè te diu, bueno, sí, però és que això ho feia i he estat a punt de fer-ho amb el meu nebot, que tal... Què m'estàs contant? Sí, gent que ha tingut alguna idea una mica perversa pel cap i el focus de focalització, com que tenia certa por, ha focalitzat en la canalla. Sort que ha parat a temps, no? I això sí que hem de ser molt curosos. Però, Pilar, exacte, vull dir, això és als Mossos directament. Clar. Hi ha gent que pot aturar-se. Jo sempre dic, sisplau, la gent ha de ser molt conscient que aquestes coses s'han de denunciar, s'han d'aturar i la gent ha de demanar ajuda. No és normal que al teu cap te sacudeixin coses en canalla. O sigui, els crios estan en una altra esfera de lo sexual i s'ha de parlar amb ells. Això sí que és malaltís. I això sí que és malaltís, no? I a vegades expliques coses que poden sonar divertides, però després quan veus el trasfondo de la cosa i et diuen no sé què, et pegues... És quan despertes, no? Quan despertes et pegues un susto. I com a professional aquí sí que has d'actuar i ràpidament. Ja està. I després ve el senyor que és el més normal del món, el més una feina supernormalitzada, professor de música de l'institut més normal del món, però que col·lecciona alguna cosa i allò l'excita moltíssim i jo què sé, que li agrada molt les sabates de taló i ell té sabates de taló així i se'ls clava en llocs que dius... Deixem-ho aquí, Pilar, per favor, deixem-ho aquí, que és l'hora del cafè. Algú li saltarà el sucre, no? Gràcies, Pilar Ribes, fins la propera. Nosaltres marxem, tornem demà puntuals a la nostra cita a partir de les 3 de la tarda. Demà serà un programa com a molt musical, perquè tindrem Rosa de Luxemburgo, que em venen a presentar el seu nou àlbum, i també la Carol Blavia, que és la cantant d'Enfado, que ens va presentar un nou projecte en solitari.